Aquesta història va començar quan una professora de música del col·legi em va proposar que m'apuntara a l'Acadèmia de Música del barri. En un principi vaig pensar, menuda bajanada, jo, músic, ni de conya, ja en tenia prou preocupacions. Però a poc aquesta idea va anar fent-me pensar. Tal volta, apuntant-me a una activitat extraescolar, les vesprades no serien tan avorrides, coneixeria gent nova. A més, alguns amics estudiaven en aquella acadèmia, així que vaig decidir provar. En aquell moment tenia 9 anys i no sabia que la meva vida estava a punt de canviar per complet. Ben aviat vaig haver d'elegir un instrument amb el qual començaria la meva trajectòria musical i em vaig decidir pel clarinet. No us sabria dir per què, en aquell moment estava prou indecís. A poc, les vesprades a l'acadèmia es van anar convertint en rutina, al igual que els estudis de clarinet a ma casa, i vaig començar a conèixer munts de gent. En poc més d'un any vaig entrar a tocar a la banda juvenil de la Unió Musical L'Horta. Temps després vaig entrar en la banda gran, on vaig començar a tocar el paper de clarinet principal. Cada vegada m'agradava més allò de ser músic. Als 13 anys vaig decidir fer la prova d'accés al Conservatori Professional de Música de Torrent. Van ser 3 dies d'exàmens, nervis i tensió, fins que vaig rebre la notícia que estava esperant. Ja estava dins! A partir d'ací, la meva afició per la música no feia més que créixer, i al conservatori vaig conèixer persones fantàstiques amb les quals he passat una gran quantitat de moments, concerts, vesprades. Durant aquests 3 anys he estat fent concerts amb la banda i l'orquestra del barri, a la vegada que em passava les vesprades al conservatori i les hores a casa estudiant clarinet i piano. Mínim 15 hores setmanals dedicades a la música. També és cert que moltes vegades he hagut de deixar coses, com l'acadèmia d'inglès o el waterpolo, de banda per la música, o passar per moments de gran sufocament i falta de temps, però ara n'estic convençut que ha valgut la pena. Un dels concerts més importants de ma vida va ser el del passat 14 de maig, on vam aconseguir el primer premi en el certamen de bandes de la Diputació de València. I ara, qui m'anava a dir a mi quan era un xiquet de 9 anys que la música s'anava a convertir en una de les coses més importants de la meva vida, gràcies a la professora que ens ensenyava a tocar la flauta en tercer de primària. No sé què serà d'ella, ni on estarà, però siga com siga, i per tot el que m'ha passat en aquests darrers anys, des d'ací li he de dir 2 paraules. Moltíssimes gràcies.